Que has de fer net també? Així no sé, allà baix. trobis la pintura aquesta marquina. Ja ho sé, ja. Puteta. Quina diferència, eh? Els bancs poden ser blancs, eh? Una pintura de verd mayo. De verd mayo? Sí. Los blancos. Verde mayo.
¿no? Si nos pasa... Tíralo a la cuerda por debajo de la barca. No m'hauria de mastent, hauria d'anar amb una vela martell. No, bueno, sí, es veu molta vela. Quan ho he deixat així, no he hagut de l'estem. Javi. Mira, que voy a... Ei, vigila, Voy a sacar las botas. Tens un patinet de robar. Amb una piscineta. Compres de gespa. I una caseta d'excel·lent, no sé si ja la coneixereu. ¿No tienes agua, digo, una manguera tú? No, per a casa, no. Ostres, que guapo. Els meus germans, Tiene la puerta però no té papers. Tiene la puerta abierta. No hi estea, no, quan jo he pujat. Quan jo he pujat no hi estea obert, no. Mira, aquí hay un banquet. Fabulosa. Això és un tresor. Està bé damunt sa punta. I el mig de la cala ratolí, cala raca. Nosaltres buscando para hacer carne a la brasa, mira on té allà record. Federico? Un dia podem fer aquí unes sardines a la brasa allà a la barbacoa. Quina passada. Sa caseta d'Escanonja. Sí, Ah. la caseta d'Escanonja que jo no ho sabia, que era. Sabia que es diu Sant Salvador. I clar, i el nom aquest ho va posar Sant Salvador en Canonja. I l'avi i un parell d'amics, que no me'n recordo els noms, la van comprar per venir a fer vegues. Van comprar el que era la caseta, perquè el terreno no era propietat. Sinó El terreno llogaves, el terreno, eh? Llogaves el terreno. El terreno creo que se va a comprar en 57, 58. Pico, ¿puedo ir a buscar un abrigo? Sí. Esa es la cocina. El cajón de la derecha, primero. Y què més? Ara en José Mari m'ha demanat un obridor i se m'ha anat descat tot. Les coses de Sevilla. Coses de No podem Sevilla. fer dues coses a la vegada. Coses de Sevilla, estaves dient. Es va comprar el terreno al 56, Sí, eh? 56. I bueno, hi tenien bueno, no sé, hi ha una anècdota bueno, que diuen que el darrer que quedés viu pues, quedaria a ser caseta. I el darrer va ser l'avi. I tot dos va morir i se va quedar una caseta. Clar, que en aquella època tampoc li donaven tanta importància a les casetes. Sí. Després, com sa meva sàvia era germana de Pilar Alonso, la Pilar Alonso va comprar Villa Pilar per estar juntes. I aquí hi havia una caseta aquí davant que era d'una senyora que eren cosines també, i no sé si es la van comprar, que era la dona d'en Dafne, saps? Que va estar viua, que va viure fins als 100 anys i era per l'asilo i se cuidava de molt de moixos i tot això, que era la dueña del Delio. Exacte. I també tenia una caseta aquí davant i solia venir No era la dona d'en Dafne, era la dona d'en Delio. En Dafne era un germà d'en Delio. En Dafne era el propietari de la llibreria de Can Manent i no, era el germà d'ell. i aquesta senyora que dius tu era la dona d'en Delio i el bot era d'en Delio, que encara ho és, Això mateix, que és el bot que té això mateix. el Lluís, ara. Ella es deia Esperanceta. I tenia una tèquina, solia venir aquí
en l'estiu, a veure la seva cosina. Que era sàvia meva. I a sa mamà, perquè jo va viure molt d'anys. Sa mamà era molt petita quan la van tenir Sàvia, que era, de nom? Nina. Ni, Sàvia meva, Nina. Nina Alonso. Alonso. I l'avi era Federico Moisi. Moise, Federico. Moisi Seguret. Que sí. I bueno, i això és la història. I tu del lot, tots els estius aquí. Tots els estius aquí. Fins que bueno, que el papà li quedava petit això i nos va treure d'aquí i nos va fer un traje, perquè clar, els tenim aquí. La barqueta, l'amic... La canoa aquella, saps un pot la història? La canoa es deia el avión. Dua un penta, igual que el penta que llevaba el Yasnov, que teníamos, que se quedó en la isla Pinto. La canoa tenia 25 pams, era un poquet més petita que la d'Antoval, que na Maria. Voy a buscar. Na Maria jo crec que se va treure damunt aquesta. Damunt aquesta i també se va fer la de l'Estel. L'Estel, sí. L'Estel, que ara no m'ho se'n recordant del nom original, No se'n recordava. que el van... En Toval ho va dir, ho van arribar a seure. I este ha fet en teca i tot això. Bueno, i bueno, va morir, pues, no sé, se va vendre per la llenya i els claus, perquè tota la coberta era de teca. I de qui està fet aquella? No sé, Que era mestre Gori? podria ser, Mestre Gori Femenies? perquè l'avi se va retirar de comandant con la Ley de Azaña. És a dir, que són dues generacions. Durant la república, no? Ell va venir del Marroc i era comandant. Jo no el vaig conèixer i va morir d'ell. Jo no el vaig conèixer. Es veu que la mà la van tenir ja in extremis. I bueno, ja saps un poquet la història. I això és la història. Deixa un poc per un altre dia. En David mos cantarà o mos recitar. mos glosarà una codolada. Una codolada. Van curta, és una cosa que quan antigament s'atribuïen qualitats humanes als animals. I diu així: un esparrall i una grívia, un barat i un torroquer empedraven un carrer, tot de pinyoners de figa, i un pardal d'alta una viga feia gàbies de paper. I ja està. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, tu. Molt guapo, molt M'ho guapo. tindràs que haurem de- dir una altra vegada. Abans, torneu a repetir, per favor. Poquet a poquet, Un esparrall i una grívia, un barat i un torroquer empedraven un carrer, tot de pinyoners de figa, i un pardal d'alta una viga feia gàbies de paper. Molt bé. Molt guapo. Bravo, David. Un caragolí va dir, si vivim coses veurem, jo n'he vist un vell marí qui bugava un bot al rem i un pupú fet d'un atxem qui feia tombar un molí. I aquesta és diferent de I aquesta és diferent de si en Paco, ell diu que és un caragolí que manava el bot al rem. Però jo sempre he sentit a Mercadal un vell marí. I si t'imagines un vell marí amb aquella panxota bugant amb un rem, el rem amb un bot i te fa gràcia. Sí, un caragolí, sí. Hi ha moltes versions, Sí, clar. Hi ha moltes versions. I en Paco diu fent un atxem, saps? Que feia rodar un molí, jo sabia, Pau, fent un atxem, fes una vista d'aquí del Qui port, fet tombar un totes molí. les veles aquestes. Que val la pena. El bueno, contraste. aquesta coca que és viuda o en feim mitat. Que teniu que anar navegant o teniu que anar navegant? Una volteta. Quin vol mig en jo? Jo me'n vaig... Per què vas vi? Per què vas vi? Dones plats. No, jo no en vull. Per què vas vi? Dame tu vull. Bebe del vino. Jo
llevaros el papel, que aquí no hay basura. Després d'això, mos podem morir feliços, me sembla, eh? Ajá. Està tot? Queda una belleta. I un dia que tinguem temps, vos recitaré la somera embruixada. Acaba de ser el... Vale. És una codolada que dura més de 20 minuts. S'acaba el vi. És una història molt trista que va passar molt. Una història trista que va passar molt. Va morir molta gent. Beu el vi. Culpa d'una somera. Què dius? La somera embruixada, sí. Que sortim de la desplegada ja, o fem quatre bugades per sortir d'aquí dintre? Ara veurem. Que un amarre aquí también es muy guapo, Sí. Molt. És que aquí mos hauríem de posar un pantalán. Passa, passa. O no? Bueno, anem a conservar el que tenim de la tiraneta, que mos pot descarregar. Sí, No, anem a descarregar. anem a poc a poc. Ja ho sabeu, eh? Ara ja volen una marra aquí, ells. Yo si queréis, os lo revendo. En aquesta marra? Aquest moll era d'ell antes. Ah, vale. Aquest moll era seu. No, el moll era aquí, era aquest. Feia així, no? Este d'aquí. Bueno, nostre, la concessió. El que va pagar és la concessió aquesta. Quan tu vegi els papers. Guapo.
reason why the angel of death would not let me pass by. She screamed out my name and I answered the call. She said I could live if I learned how to fall. I walked off in the dark, no direction or aim. I lost my life's meaning, forgot my own name. 10 million strangers, I'm strangest of all. Forgot how to live, now I'll learn how to fall. I've seen a newborn baby learn how to walk. I've heard an old beggar forget how to talk. I've met crippled men who are learning to crawl. The rest of their lives, they will learn how to fall. I believe in a world where the blind man will see. These rich men have wealth but will never be free. The globe may be big but the world is so small. You'll learn how to live when you learn how to fall. Escàndol avui, Fede? Well, I Un escàndol swam all com these camina el waters and crossed all this land, but it takes one long year just to learn how to stand. The last bridge was burning by men who built walls. 100 long years to learn how to fall.
Perfecte. Ara bé, Veus? És això? Que forma aquesta? Aquesta de posar. Què fan? Que li ha caigut qualque cosa, perquè avui de matí ja estan cercant. ¿Les ha caído algo?